Avui cuinem caldo de pollastre. Quan arriba el fred no hi ha res millor que una sopeta calenta. Guarda el suc de bullir llegums i verdures per fer el millor caldo. Primer he fet unes verdures. És molt fàcil. 2 minuts bullint i 3 hores a la CCM. Amb aquest suc, el que faig és posar els ossos, carcanada de pollastre, tot el que posaríeu vosaltres per fer un caldo. No us donaré mides perquè cadascú fa el caldo al seu gust. A mi m'agrada posar això i després el que poso és una mica d'àpid i una fulla de col. Afegeixo aigua fins que quedi a 2 dits de la vora de l'olla. Ara només cal que arrenqui el bull. Ja el tenim bullint i afegeixo una pilota. Ja han passat 20 minuts. Sí, 20 minuts. Això és el que necessitem per fer un caldo. No necessitem més energia. A partir d'aquí parem. Netegem l'olla perquè si hi ha esquitxades no ens embrutin la CCM. I ja està. Posem l'olla dins de la bossa. Ens assegurem que quedi ben tancada. No oblidem que estem cuinant per calor retingut. El més important és conservar la calor interna. Ho hem de tenir dins de la bossa de 5 a 6 hores. Ja ha passat aquest temps i obrim la bossa. La CCM ens ha fet el caldo sol. Durant tot aquest temps no l'hem de vigilar. El caldo s'està cuinant i tu pots marxar de casa amb tota seguretat. Ara només queda colar el caldo i ja el tenim llest. Com veureu, el caldo dins de la bossa no redueix. Per tant, els litres que hagueu posat d'aigua surten de caldo. Això és un gran avantatge també. A més, si veieu, l'olla no està recremada. Recordeu que només ha bullit 20 minuts, així que l'olla en un moment la teniu neta també. Jo he utilitzat una olla de 5 litres i mig, però podeu utilitzar l'olla que vosaltres tingueu. Això sí, mínim 5 litres. Ja tenim el caldo colat.
Podem menjar les verdures soles, com vosaltres habitualment ho feu. Fer una sopa i també un puré de verdures. Ja tenim un primer plat per 3 dies. Animeu-vos i deixeu-me els vostres comentaris. Seguiu-me per més vídeos.